Castelló d'Empúries recupera del blat al pa, la Fira del Pa i la Festa de la Sega. Es farà els dies 11 i 12 de juny en Mercat d'Alimentació i Artesania, Fira de Maquineria Agrícola, taller, xerrades, demostracions i actuacions. I es farà bàsicament en dos espais, en dos espais que són molt a la vora de l'altre. Un és aquí, la Farinera, amb el seu pati, amb el seu aparcament, on hi haurà activitats. L'altre és a l'entorn de la Sala Polivalent, on hi haurà l'exposició de vehicles agrícoles, i al camp del costat doncs es farà doncs l'activitat de la sega i batre el blat. Una de les novetats precisament serà la Festa de la Sega. Ens permet fer demostracions del que seria la sega del blat, tant en mètode antic com en mètode ara més modern, per tornar a recuperar una mica com es feia abans, el mètode de fer les garbes, i després el diumenge sí que farem la demostració del batre amb maquinària antiga de principis de mitjans de segle passat, i tornar a recuperar una mica aquestes tradicions i perquè la gent pugui veure o comparar com ha anat evolucionant i com s'ha anat tecnificant el que és l'agricultura. L'estrella d'aquesta fira serà el pa de tramuntana. Sí, serà sobretot pa de la tramuntana. Hi haurà exposició de pans, però aquests pans que han estat a l'intempèrie no es poden vendre, per tant, el pa que es vendrà serà només pa envasat i que compleixi amb la normativa tècnico-sanitària del sector. I el que farà el gremi serà posar una parada molt grossa on hi haurà representades tots els diferents forns de pa, vale, dels membres del gremi de flaquers, d'acord, d'aquí de l'Alt Empordà. Llavors, per tant, i cada flaquer, encara que la farina sigui la mateixa, cada flaquer li dona un punt característic al pa de tramuntana. Per tant, no tots els pas de tramuntana són iguals. També es faran visites guiades a l'Ecomuseu Farinera i els participants se'ls obsequiarà amb una bossa d'Es Farina de Girona.